La Batalla de l'Ebre es produeix en una fase bastant avançada del conflicte de la Guerra Civil i es produeix sobretot per motius polítics. La República, com que no té mitjans, sí que desenvolupa doncs, batallons de treballadors que en molt poques hores fan unes fortificacions excel·lents que contribueixen a mitigar l'avenç de l'enemic. La meva mare, que estava a Flixa quan se produeix el pas del riu, i explica que senten el claveteig de botes sobre l'asfalt. Sempre pensem que ho hem estudiat tot de la guerra, de la batalla, de l'Ebre i de moltes altres situacions al voltant d'aquest segle XX i sempre surten coses noves. La guerra els va marcar per sempre més. I va marcar per sempre més tothom que estés al seu voltant, ja fos la seva esposa, els seus fills, la seva família. En la Quinta Biberon no van fotre fort. Jo tenia 17 anys, home. Malauradament, no deixa de ser un peó dins d'una partida de la qual no sap realment què s'està jugant. És a dir, és el primer conflicte en el qual ningú està segur. Què en sabem de la Batalla de l'Ebre 80 anys després? Tremolosa en vol ser la resposta.